8è Rubrifolcum també coincideix amb el 7è any que no estem en actiu i doncs teníem ganes de tornar-nos-hi a posar, de tornar a fer tot allò que havíem fet durant molts anys, que van ser 3 discos i molts concerts, i la veritat és que estem molt contents de poder tocar en aquest Rubrifolcum que vam parir l'any 2011 com a associació i en el que estarem acompanyats de Fernando Barroso, que actua el dijous dia 8 de març, de la Portàtil FM d'Inxa Impro Quintet, que actuen el divendres 9 de març, i del mateix dia 10 de març al matí amb Dues princeses barbudes en la matinal infantil i amb Kerau, amb qui compartirem la nit del retorn de Guià.